gràcies a tots per venir. Bueno, era una cosa que es portava parlant durant molt de temps i era per comunicar que la temporada que ve no seguiré vestint la samarreta de l'Espanyol. Ha estat un any complicat, un any molt llarg. He estat al marge de totes les informacions que sortia i crec que és el moment d'explicar els motius de la meva marxa, el per què marxo i com han passat les coses. Vull acreditar al principi que en la vida pararé malament de l'Espanyol. Sé que és el club que m'ha format, que m'ha donat peu a poder jugar a primera divisió i de la meva boca mai sortiràs res en contra d'aquest club. Però sí que és veritat que hi ha situacions que han passat i que potser la gestió no ha estat la correcta o la que a mi m'hagués agradat. ¿Vale? Si vols, explico jo una mica des del principi com ha anat des que vaig arribar i a partir d'aquí em feu les preguntes que creieu o que voleu fer. L'única pregunta que no respondré serà al meu pròxim equip. Crec que és moment de parlar de l'Espanyol i ja el meu pròxim club ho faig oficial, parlaré d'aquest següent pas. Bueno, com sabeu, jo marxo la temporada passada a Anglaterra amb una opció de compra. Al març de passat el Tottenham em comunica que em volen firmar, però evidentment no volen pagar la quantitat que estava pactada entre els dos clubs. Creuen que és una quantitat massa alta que demà any de contracte. Bueno, se li comunica a l'Espanyol i l'Espanyol decideix que no, té el seu director esportiu, decideix que no, que o paguen els 100 milions d'euros que estaven acordats o tenia que tornar. Bueno, al final no s'arriba a una solució i bueno, torno a l'Espanyol. Parlem amb el director esportiu en aquell moment i ens comunica que sí, que estan contents que torni i que parlarem de la renovació just quan comenci la pretemporada. Recordeu que jo no vaig tenir pretemporada i em vaig incorporar directament després de l'Europeu amb l'Espanyol. Començo la pretemporada amb l'Espanyol i passen els mesos i no tinc resposta i no tinc cap proposta i l'única trucada que tinc és per dir-me a través del director esportiu que el club no compta amb mi i que vol acceptar una oferta que li ha arribat, que em posi d'acord amb el club que ha fet l'oferta, que ells no volen que estigui aquí. Aquesta proposta arriba a l'última setmana d'agost, la setmana després de jugar contra el Sevilla. A mi no em molesta que l'Espanyol em vulgui vendre, però a mi el que em molesta és que es digui una cosa i després es digui una altra. I el també encara em molesta més és que l'oferta que l'Espanyol accepta d'aquest club és una oferta igual o quasi igual a la que feia el Tottenham a l'estiu. Llavors no entenc el bàrem que utilitza, en aquest cas el director esportiu, perquè és la persona que gestiona aquestes coses, perquè en aquell moment no em volia vendre el Tottenham i després sí que em vol vendre. Jo em quedo per diversos motius. Primer, perquè la meva dona està embarassada i no és el moment de fer aquests canvis en l'últim moment. I després, perquè en cap altre lloc començaria jugant. Al final jo sabia que aquí tenia dos partits per jugar. Sabia que Diego estava lesionat després d'una llarga lesió i al final jo tenia l'oportunitat de demostrar que podia seguir jugant. Quan parlo que no estic d'acord amb l'Espanyol, no parlo de l'Espanyol, sinó parlo de la gestió que ha fet el director esportiu. El director esportiu és una persona que representa el club i el representar el club té un poder i això és el que a mi m'arriba. No estic parlant malament d'Espanyol, sinó estic parlant malament de la gestió que es porta. Jo li dic al club que no marxo, o sigui que no vull marxar i que no tinc l'intenció de marxar. Si ells volen seguir parlant, estic obert. Al final són coses que em molesten perquè jo porto 9 temporades al club i no, jo entenc que altres clubs no em coneguin o hagi de mostrar més coses al final de lo que es veu, no? Però quan portes 9 temporades a un club, com a espanyol crec que no he de demostrar moltes coses. Segueixo jugant, el míster em dona continuïtat, crec que ningú s'ho esperava que em donés continuïtat, i arriba la primera reunió a l'octubre. L'octubre és quan tenim la primera reunió amb en Jordi i bueno, ens pregunta si tenim disposició de renovar o no de renovar amb el club.
evidentment, a través del meu representant, els diguem que no estem contents amb la gestió, que no estem contents amb el tracte que hem rebut, però que si ells ens volen posar qualsevol proposta, nosaltres estem oberts a rebre-la. El 14 de novembre és quan el club em presenta la primera proposta de renovació i bueno, quan queda un mes i mig perquè jo quedi lliure. Són setmanes complicades. Al final crec que la gestió ha estat dolenta, crec que la gestió ha arribat molt tard, massa tard. I sé que és veritat, les informacions que han sortit, que jo no he contestat aquesta proposta per un motiu molt clar. Al final, jo no marxo per l'Espanyol per diners, per molt que la gent digui que no marxo per diners. Si hagués marxat per diners, primer tot, no hagués marxat al club que marxo, i segon, la forma de negociar hagués estat molt diferent. Hagués portat un contracte dient que em paguen això fora, i si aquí no em pagava no marxava, i no ho he fet. No ho he fet perquè la meva situació aquí no era un tema de diners, sinó un tema de sentir-me a gust i sentir-me valorat, i crec que no em vaig sentir valorat per aquesta persona que al final representava el club. Jo li vaig dir al meu representant que no respongués aquesta oferta fins que jo no sapigués 100% si em quedava al club o no em quedava al club. No volia fer perdre el temps a ningú, ni a mi ni a l'Espanyol. Arriba el gener, neix la meva filla, i l'1 de febrer és quan jo comunico a una persona del club que no segueixo la temporada que ve aquí. Li demano que si pot ser ho mantingui en silenci el millor possible, i així ho va fer fins al dia d'avui. Crec que és una persona que es pot confiar, una persona crec que el club torna a estar en bones mans, i si aquesta persona segueix aquí crec que l'Espanyol tirarà endavant. I això és tot. Després de reunir-me amb la meva dona i amb la família, a finals de desembre jo decideixo que no segueixo el club, i al final ho comunico, com he dit, l'1 de febrer. Tengo una sensación de que si el Espanyol t'hubiera propuesto renovar en verano, hubieras renovado por menos dinero del que te vas. Sí, la verdad que sí. Creo que si Espanyol me hubiera llamado, hubiera firmado encantado con la mitad del dinero que me ofrecían en noviembre. Entenc que el malestar és amb el director esportiu que hi havia aleshores. Ara ja no hi és. Jo no sé si això canvia una mica la situació de cara al futur i potser tornes a poder vestir la samarreta de l'Espanyol. No sé el que hagués passat amb altres circumstàncies. El que puc parlar és del tacte que jo vaig rebre a través de la persona que representava el club en aquell moment, i evidentment jo mai tanco la porta a tornar a vestir la samarreta d'Espanyol, perquè al final és el club que m'ha vist créixer, que m'ha donat l'oportunitat de jugar a primera divisió, que m'ha donat l'oportunitat de poder ser futbolista professional, i al final és una cosa que portaré sempre a dins i estaré sempre agraït i sempre portaré a l'Espanyol, i el seguiré a tot arreu i on estigui. No crec que no té res a veure una cosa amb l'altra. No? Al final, quan jo surto al carrer, quan em trobo gent de l'Espanyol, mai he tingut una mala paraula, mai m'han dit res, sinó al contrari. No? Noto que la gent de l'Espanyol m'estima, noto el seu respecte, i jo també crec que és mutu. No? Més enllà de potser dels partits, els xiulets que hi ha hagut, que crec que venien d'una part de grada i de poques persones, l'afició espanyola sempre m'ha respectat, sempre m'ha estimat, i això és mutu. No? Jo volia preguntar-te com has viscut aquests últims moments, perquè l'afició sí que ha estat amb tu gairebé fins al final, però al final sí que algun xiulet s'ha escoltat i alguna mala paraula. Sí, però bueno, crec que, sincerament, crec que és normal, no? Amb les situacions que sortia, amb la informació que sortia, crec que no és maco, no? Que surti a la quantitat dels contactes que es negocien. No, són coses lletges, no ajuda, i ho dic sincerament, que una persona t'amenaci o renoves on vas a la banqueta. Són coses que, si tu estàs negociant amb un jugador, són coses que s'obren i al final provoques la reacció el contrari. Al final, durant tot aquest temps que jo estava callat, totes les informacions que sortien sobre mi en totes les informacions negatives. Però bueno, al final un s'ha de saber on està, i crec que era el moment ara de parlar. No venia a compte parlar en el passat, perquè al final perjudicava l'equip. Ara que s'acaba la temporada, ara puc parlar tranquil·lament i puc parlar de tot.
però no em quedo amb els xulets. Crec que és una minoria molt, molt petita la que pot arribar a xular o la que pot arribar a sentir-se malferida o per la meva actitud o que sigui. Al final he demostrat que fins l'últim dia que he estat aquí, fins l'últim partit que he jugat, he donat la cara per l'Espanyol i així sempre ho faré, sempre que porti aquesta samarreta. No? Pau, com has pogut aguantar tant callar durant tot aquest temps? De què has tingut l'ajuda més apoyo de moral? Bueno, al final mira la gent que hi ha aquí, no? Són companys i al final el dia a dia amb ells és tot més fàcil. No? Sí que és veritat que trobaré molt a faltar els meus companys. Són persones que fan el dia a dia molt més fàcil. Tinc amics a dintre del vestuari i crec que és un dels millors vestuaris, si no el millor vestuari que hi ha. No? L'ambient que respira, les bromes que es fan cada dia, és algo molt, molt maco i al final algo que tot fa tot que et porti més fàcil. No? Com dic, hi ha moments complicats, hi ha moments que t'agradaria parlar i explicar el perquè de cada cosa, però saps que no és el moment i saps que el moment és tot de callar, d'ajudar l'equip on el que puguis i esperar quan sigui el moment per parlar i explicar les coses. No? Jo no sé si t'has quedat amb l'espina clavada de no poder acomiadar-te amb un últim partit a Cornellà amb la gent ja sabent com sap ara oficialment que deixaràs el club, o millor pel que estava passant en els darrers partits que jugaves, aquests xiulets que comentava el company, deixar-ho estar tal com ha passat? Bueno, crec que és una mica indiferent. Al final la gent ja sabia de fa temps que jo no seguia el club i al final no és una espina clavada que tingui. Al final he jugat a partir de l'estadi que he pogut, he sentit sempre el màxim apoyo de la gent i poc més. No? Al final era una cosa que sabia de fa temps, sí que no sabia de boca meva, però és una cosa que ja es portava parlant de fa bastant de temps. Hola Pau, jo volia preguntar-te si et vas sentir tan humiliat, no, amb aquestes converses, amb aquesta relació amb el Jordi Larrín per arribar a aquesta situació, perquè era evident que ell tampoc estava en una situació de molta força, de fet estava en una situació tan fràgil que ha acabat saltant i que havent oferit al club, em sembla que era un contracte de 4 o 5 anys, que al final marxis per una discussió personal, doncs no sé com la valores. No agafis que una discussió personal, al final jo no tinc cap problema amb en Jordi, o sigui, jo me'l puc trobar al carrer, igual que quan deia aquestes declaracions el saludava i no tinc cap problema amb ell. El que jo no estic d'acord és amb la gestió que ha fet en representació del club. Al final el club en el seu moment va triar aquesta persona per fer aquesta tasca i al final aquesta persona és la que ha fet aquesta tasca fins al moment que està al final del club. Al final crec que la persona que està ara en aquesta situació, crec que l'Òscar és la persona indicada per portar aquesta situació. Crec que l'Espanyol va tenir mala sort en què l'Òscar hagués de marxar per motius personals fa 2 anys quan la situació econòmica canviava a l'Espanyol, però per sort per als aficionats i per sort per l'equip, l'Òscar torna a estar aquí. No? És una persona 10, una persona que es pot confiar 100% i crec que és la persona encarregada que ha de fer aquest projecte, el projecte que tothom ha somiat. No? Després et volia preguntar precisament per això, sembla que aquest estiu podeu marxar diversos jugadors importants, a més de casa, que sentiu els colors, tot això influeix una mica el rumb que sembla que està prenent l'entitat, en el teu cas ha influït? Saps què passa? Que al final la situació és la que és, no? I això no és res nou, al final l'Espanyol necessita vendre, abans necessitava vendre perquè estava afogat econòmicament, i ara necessita vendre perquè està d'una mala gestió d'unes persones que ara no estan. No? La gent ha d'entendre que la situació és la que és, que el club necessita vendre abans del 30 de juny i ho ha de fer pel bé de tothom. Al final a ningú li agrada que la gent marxi i menys per necessitat, però al final les persones que estan al club han de decidir el millor pel club i intentar que el club funcioni de la millor manera. No? Si al final el club ha de vendre per una mala gestió d'altres persones, té que vendre. Sense entrar en xifres concretes, òbviament, però l'oferta del club, veient les ofertes que ha rebut després i que era llavors el porter titular d'un equip de primera divisió, era competitiva? Sí. Tu et dic, no era un tema de diners al final, perquè al final si hagués estat un tema de diners
hagués marxat a un altre lloc. O sigui, no és un tema de si vull 10 o si vull 15. Al final era una cosa de sentiment, era una cosa de sentir-te valorat, que crec que en aquest temps no m'he sentit. No? Fa encara més mal que, entre cometes, el que t'ha passat, que hagi passat un jugador de la casa amb tants anys aquí? A mi em va molestar. A mi em va molestar que passés això, que aquests canvis d'opinió tan de repent, no? Crec, i sincerament, ho vaig parlar un dia amb Tommy, crec que l'Espanyol o no va entendre o no li va sentar bé la meva marxa a Anglaterra, i crec que des d'allà la relació amb les persones que estan en aquell moment al càrrec va canviar. Va canviar i, bueno, aquestes persones no hi són en aquests moments, però, bueno, per mala sort meva o pel que sigui, ha arribat tard aquest canvi, no? Però crec que és un canvi positiu pel club. No, enfosquint no. Al final portem temps parlant d'això i al final el que volia fer és explicar-me, no? Som un any del club, he crescut amb Espanyol, m'he fet gran amb Espanyol, m'he casat amb Espanyol, he tingut un nen amb Espanyol, al final... Jo estic molt agraït de la gent que està aquí, de la gent que he conegut, de les persones que m'han vist dia a dia. És un club espectacular i al final li desitjo als meus companys i al club la millor de les sorts. No? Al final jo agafo un altre camí, no? Em sento com quan estàs a casa i marxes de casa a viure sol. No? Pues és una mica el mateix, porto tota la vida a l'Espanyol i ara em toca agafar un nou camí, agafar un altre rumb, però sabent sempre d'on he vingut, qui m'ha donat l'oportunitat de jugar a primera edició, qui m'ha cuidat tots aquests anys, i això crec que mai oblidaré ni jo ni la meva família. Usted ha pasado por todas las etapas del Real Club Deportivo Español, 9 temporadas aquí, usted ha crecido, ha quemado momentos, ha superado a compañeros que estaban por delante suyo, ha ido creciendo, llegó a una edad muy temprana al primer equipo. Estamos hablando de un Pau que dice hasta dentro de un tiempo al Español, porque su etapa aquí simplemente es una interrupción temporal. No lo sé. Evidentemente yo nunca voy a cerrar la puerta al Español, como te digo, ¿no? No se puede hacer desagradecido con la gente que te ha dado de comer, que te ha dado la oportunidad de crecer, de vivir el día a día aquí, de formar una familia. Y sí, es un día triste, es un día donde digo... adiós, pero espero que algún día volver a vestir la camiseta del Español. Ojalá sea dentro de un tiempo, pero bueno, creo que es momento de tomar otro camino, de tomar otra vida, otro proyecto que creo que me va a venir bien, le va a ir bien a mi familia, y es otra manera de crecer, ¿no? Siempre te digo, estoy feliz de haber jugado a Español, estoy feliz de ser de Español y estoy feliz de formar parte de esta familia, ¿no? Me gustaría salir de la mejor manera posible, me gustaría que la gente me recordara con cariño, como ellos quieran, ¿no? Si bueno o mal jugador, pero que me recuerden como una persona que siempre ha dado la cara por el club, que nunca en ningún momento me he escondido y siempre he sudado los colores del club hasta el final, y bueno, me gustaría que la gente se quedara con eso, y bueno, que tener un perico más siguiéndoles, dando apoyo por aquí, ¿no? O sea que... Lo hablaba hace un momento, usted es una persona muy joven todavía, los porteros jóvenes se dice que necesitan jugar, que necesitan tener minutos, a la hora de valorar el club donde va a estar la próxima temporada, ¿ha tenido en cuenta esto, que es un club donde sí que podrá disponer de esos minutos que necesita para seguir evolucionando? Bueno, al final en todos sitios en primera división la competencia es enorme, ¿no? Creo que la mayor competencia que he tenido este año con Diego, creo que va a ser complicado de tener, ¿no? Diego es una persona que ha demostrado durante todos estos años el gran portero que es. La temporada pasada demostró lo enorme que puede llegar a ser un portero, y bueno, en todos sitios donde vaya a jugar, creo que va a ser difícil jugar, ¿no? Al final juega el que se lo merece, más allá de quien esté o quien deje de estar, ¿no?
Bueno, la experiencia en Inglaterra fue algo muy duro porque al final cambias de cultura, cambias de ciudad, cambias de idioma, no juegas los minutos que te gustaría jugar, pero creo que fue el paso necesario para ver el PAOK que habéis visto este año en el campo, ¿no? Al final fue una experiencia que me ayudó mucho. Bueno, cuando salí al principio, cuando me preguntaban por el tema, creo que Tony me ayudó muchísimo. Se lo he dicho a él y creo que he tenido gran parte de culpa del rendimiento que he tenido este año. Y bueno, creo que Metap Inglaterra no es el momento para seguir ahí. ¿Ahora sí es todo? Muy bien, gracias.